Que faci. Que te tienen grabado, Sergio? Però per què ho graven, això? Déu, aquí no hi cap. Perquè això, l'any que ve volem tallar l'accés als vehicles. Perquè no es pot aparcar aquí, està prohibit. Ja. I allà tampoc, si han d'entrar els bomberos no poden entrar, si ha d'entrar l'ambulància no poden entrar. I aquest cacau que està passant no pot ser, lògicament. Vull dir, la gent ha de venir a peu, en bicicleta o en moto, si vol, com a molt. Com que no? Cap un trailer. Que vull cap aquí, que al polo ni cap aquí. Per què no? Perquè xufa la merda aquest. Sí, va, deixa-lo molt. Sergio.